Hola a tots i a totes. En este vídeo anem a veure ja els dos últims apartats de la unitat didàctica 4. ¿vale? Són dos apartats verdaderament importants perquè van sobre el factor de potència. El factor de potència té implicacions econòmiques tant per a les empreses consumidores d'electricitat com per a les empreses generadores i distribuïdores de l'electricitat. ¿vale? Per a les empreses consumidores, un bon factor de potència es permeteix pagar o estalviar en la factura de la llum i a les empreses de subministre de l'energia elèctrica tindre clients que tenen un bon factor de potència es permeteix reduir costos en les instal·lacions, es permeteix que els cables conductors que transporten l'electricitat siguin la secció més menuda, tenen menys material i ahorren costos en les infraestructures. Per tant, el factor de potència, com ara veurem, és molt important. ¿Vale? Abans d'entrar en el factor de potència, que ja hem vist alguna cosa en els vídeos anteriors, anem a fer un repàs de les potències en corrent altern. ¿vale? Per un costat, per a començar, tenim la potència activa, que era la part de la potència elèctrica que se converteix en treball útil, en algo que puguem aprofitar, ¿vale? Que se consumeix realment, se transforma en algo que se aprofita. Se pot convertir en calor, en les resistències, com ja hem vist, se pot convertir en llum, és la que se converteix en el moviment en motors. Què més potències tenim? Tenim la potència reactiva, que és la potència que s'intercanvia entre el generador i els components inductius i capacitius. Anem a desenvolupar-ho. ¿vale? Esta potència no se transforma en res útil. ¿vale? S'intercanvien, realment no l'estem consumint, l'agafem de la red i la tornem a la red. En la bobina, ¿vale? La bobina el que fa és intentar mantenir constant la corrent que la travessa, que flueix a través d'ella, almacenant i lliberant energia en forma de camp magnètic. És a dir, sabem que en el corrent altern la tensió i la intensitat pugen i baixen, val? La bobina, quan hi ha una variació de la corrent, intenta mantenir-la constant. És a dir, quan la corrent creix, ella genera un camp magnètic, absorbeix l'energia generant un camp magnètic i impedeix que creixi la corrent. I al revés, quan la corrent comença a baixar, desfà el camp magnètic i aquesta energia que tenia almacenant el camp magnètic la tira al circuit per mantenir la corrent. Per tant, és una energia que està agarrant i està cedint. No l'estem aprofitant en res, sinó l'agarrem i la cedim. El condensador, per contra, el que fa és intentar mantenir constant la tensió entre les plaques del condensador. ¿Vale? Per fer això, almacena i llibera energia en forma de camp elèctric. És a dir, quan la tensió creix, per oposar-se o per impedir que creixi, agarra energia i va generant un camp elèctric entre les seues plaques. I quan la tensió intenta decréixer, ell va tornant l'energia que havia almacenat, la va alliberant al circuit per mantenir la tensió en els seus pols. Per tant, tant la bobina com el condensador, per un costat agarren energia, l'almacenen en un camp magnètic i en un camp elèctric i després la tornen al circuit. És una energia, una potència que va i torna, que s'intercanvia entre el generador i els receptors. És una energia que no se transforma en treball útil. I per últim tenim la potència aparent, que és la potència total que realment transporten els conductors del circuit. I en diapositives o en vídeos anteriors havíem vist que la potència total, la potència aparent, és la suma vectorial de la útil, de l'activa i de la reactiva. Que puguem treure d'un triangle rectangle aquesta relació per als mòduls i també sabem que la potència aparent és el producte, per definició, la potència elèctrica de la tensió total del generador per la intensitat total que circula per el meu circuit. Ja hem repassat les potències. Entonces, l'energia de quina potència és la que ens pot cobrar
les companyies elèctriques? Doncs bé, la que ens cobra és la potència activa, que és realment l'única que estem consumint, que se transforma en calor, se transforma en llum, se transforma en moviment i l'estem agarrant de les línies elèctriques, l'estem agarrant i l'estem transformant en altres coses. La reactiva no ens la pot cobrar perquè en un moment l'agafem i en altre la tornem. Aleshores, si ens la cobra quan l'agafem, ens la tindria que pagar quan li l'estem tornant. Per tant, l'energia reactiva, les companyies no ens la poden carregar en la factura de la llum. Soles ens pot cobrar la potència activa. Per entendre un poquet això de potència activa, reactiva, la que me va cobrar, la que no, he fet un símil entre les potències, una analogia entre les potències i la venda de pans a domicili. ¿vale? En molts pobles xicotets de muntanya no n'hi ha forn i n'hi ha empreses que van recorrer entre diferents pobles i van venent els pans als veïns. ¿vale? Doncs bé, de manera visual, a veure si s'entén. El tamany de la camioneta seria la secció del cable, per dir-ho d'alguna manera. ¿vale? I en aquesta secció de cable, en aquest tamany de la camioneta, me cap una quantitat total de pans. Aquesta quantitat total és la potència total, la potència aparent, la potència que el meu cable, en funció de la seva secció, pot transportar. ¿vale? El camió va passant per els pobles i ell resulta que ven una quantitat de pans. No? Té dos tipus, té integrals i té normals. Doncs els pans que ha pogut vendre serien con la potència activa, els pans que ell li trau un rendiment econòmic. I els pans que van i tornen serien, sense vendre's, serien la potència reactiva. ¿vale? Els pans és com l'energia que ha vingut i ha tornat. Seria la potència reactiva. ¿vale? Tenim, per un costat, la secció del cable que me permeteix una potència total. D'aquesta potència total, una la puc vendre i altra no la puc vendre. Entonces, a les companyies elèctriques, quina situació li va interessar més? Que de tota la capacitat que té el cable tinga esta part de potència activa o que tinga quasi tota de potència activa. ¿vale? Evidentment, a la companyia elèctrica el que li interessa és que de tota la capacitat que té el seu cable, si els seus cables poden transportar tota aquesta potència aparent, que la major part siga potència activa, és a dir, la que pot vendre. ¿vale? No li interessa tindre que circule potència reactiva, que per l'únic que val és per generar camps magnètics i elèctrics i desfer-los, no li interessa que tota la potència, que la proporció de potència activa respecte de la aparent siga el més gran possible. És a dir, que la quantitat de potència reactiva siga el menor possible en les seues línies de subministrament. De fet, continuant en el símil, no? Tenim aquestes tres situacions. Tenim per a la mateixa quantitat de potència total, la mateixa quantitat de pans, per dir-ho d'alguna mateixa, per la mateixa quantitat, no? Este vector i este vector me deixen el mateix, però tenen direccions diferents, però tenen la mateixa medida. En esta combinació té molt poqueta d'energia o potència útil, té molt poqueta potència activa i molta reactiva. Veus? Té molt poqueta potència activa i molta reactiva. Així, els pans que pot vendre i els que no ven, és a dir, fent el símil, la potència activa i la reactiva més o menys estan igual, tinc la mateixa potència total, però com a combinació de dues potències diferents a antes. I en esta, que seria la situació que més li interessaria a la companyia elèctrica, no? Tindre molta part de potència activa, molta part que pot vendre, tindria molt gran la potència activa i molt menudeta la potència reactiva. ¿vale? De les tres situacions, a l'empresa de subministre el que li interessa és esta, és a dir, que quasi tota la potència que pot transportar el seu cable, que quasi tota siga útil perquè és la que ell pot vendre. Entonces, traduït en els triangles de potència, puguem veure que el que li interessa a la companyia és que l'angle entre la potència activa i la potència aparent siga el més menudet possible. Contra més gran se fa l'angle,
per a la mateixa potència total, més menudeta és la potència que pot cobrar. I contra més xicotet és l'angle, més gran és la potència que pot cobrar i més menuda la que no pot cobrar. Per tant, li interessa que l'angle siga el més menudet possible. Entonces, quin era el paràmetre? Me posa així. Quin era el paràmetre que indicava la proporció entre la potència útil, la P, i la potència total? Doncs era el factor de potència. Ja ho hem vist. És, si jo dividisc la potència útil entre tota la que tinc, trac com un percentatge, no? Si en el meu conductor pot transportar una potència total de 100 i la potència activa són 80, doncs jo faig aquesta proporció i tindria un 0,8. Un 80% de la potència total és potència útil que l'empresa pot vendre. Doncs aquesta relació, aquesta divisió que me trau la proporció d'energia o potència útil respecte de l'aparent, resulta que coincideix en el coseno. Per definició, el coseno d'este angle és el cateto adyacente, la P, dividit hipotenusa, la S. P entre S és el coseno de l'angle. Com hem vist en la diapositiva anterior, el tamany de P respecte de S depèn de l'angle, i així ho tenim en esta. El coseno de l'angle és el factor de potència, la relació entre P, la potència útil, i S, la potència total. Per tant, quan P siga molt paregut a S i faig aquesta divisió, el factor de potència me va eixir molt pròxim a 1. Si tinc 100 i del 100 que tinc, 99 són potència útil, 99 entre 100 me dona quasi 1, me donarà 0,99. És a dir, tindrem angles xicotets. I per contra, quan la P siga molt menudeta respecte de la S, si tinc 100 de S i tinc 5 de P, 5 entre 100 me va donar un FP molt menudet, me donarà 0,05. El que se tradueix en que l'angle va ser molt gran. Per tant, interessa aconseguir factors de potència el més pròxim a la unitat. És a dir, si el factor de potència està propet a 1, la P serà molt pareguda a la S. La potència útil que circula per el cable que ens pot vendre la companyia serà pràcticament tota la que pot circular. Aleshores, bé, hem dit que la companyia elèctrica no ens podia cobrar la potència reactiva. ¿Vale? Entonces, quina és la implicació que té el factor de potència en l'energia de la llum? ¿Vale? El que fa les companyies elèctriques és, en funció del factor de potència que té la nostra instal·lació, ens fa uns descomptes si és bo, però ens fa unes recàrregues si és roïn, perquè per culpa de la nostra instal·lació, si la nostra instal·lació consumeix molta potència reactiva, ell té que fer els seus conductors més grans i realment no ens pot cobrar més, perquè la reactiva va i torna, per a ell té un cost que no ens pot repercutir. Entonces, la manera que ells fan és penalitzar-nos. Per a factors de potència per baix de 0,85 ens fa una penalització gradual. Fixeu-se que per a factors de potència de 0,5 ens fa un recàrrec de quasi la meitat, ens fa pagar la meitat de lo que es, o sea, la meitat, el 50% més de lo que estem consumint realment. Per a factors de potència propet a la unitat, 0,9 no ens fa res, ens quedem com estem, però quan ja ens arribem a la unitat, l'empresa subministradora ens fa un descompte, no? Per fomentar que nosaltres en les nostres instal·lacions tinguem bons factors de potència. Entonces, a veure on col·loco això que no moleste molt. Anem a fer una comparativa en números de la implicació que té realment el factor de potència. Anem a calcular la corrent que consumeixen dos motors elèctrics de la mateixa potència útil, però que tinguen diferents factors de potència. Per exemple, dos motors monofàsics de tensió nominal 230 volts en una potència activa
de 100 watts. El primer en un factor de potència de 0,6 y el segundo en un factor de potencia de 0,95, ¿vale? Estos parámetros, la tensión nominal, la potencia útil, perdó, la potencia activa, el factor de potència, el rendiment, tots aquests factors apareixen en la placa de característiques de qualsevol motor elèctric, ¿vale? Són factors que el fabricant ens indica, ¿vale? Aleshores, la potència útil, ¿vale? La potència útil del motor, dels dos motors, és la mateixa, és la potència, per dir-ho d'alguna manera, la força, per exemple, que els dos motors van a tindre la mateixa força per espentar una cinta transportadora, per exemple, ¿vale? Però la diferència és el factor de potència. Aleshores, sabien que el factor de potència, que és igual al coseno de l'angle, és P entre S, d'ahí jo podré calcular la potència total que m'està xuplant el motor, cada un dels dos motors, i sé que la potència total, aparent, és el producte de la tensió per la intensitat. D'ací podré despejar la intensitat que està xuplant cada un dels dos motors. Entonces, si aplico aquestes fórmules per al primer motor, per a la mateixa potència útil, m'està xuplant 1667 voltamperes, mentre que el que té un factor de potència millor sols m'està consumint 1053. La potència total que està consumint este motor és més gran. Si aplique, una vegada sé la P i sé la S, puc aplicar Pitàgores i traure la potència reactiva. En els dos motors, la potència reactiva que el motor de menor factor de potència és molt més elevada, 1300 per 300. I per últim, si calcule la intensitat que va circular per cada un dels motors, a partir d'esta intensitat i de la tensió nominal, aplicant la relació, sé que el primer motor me va consumir 7,25 amperes, mentre que el segon sols 4,6. El primer motor va fer circular molta més corrent per la línia de subministre que el segon motor. En conclusió, en un millor factor de potència se redueix la intensitat que circula per el cable. Perdoneu, aquesta animació no està bé. Quines són les avantatges de reduir la intensitat? ¿Vale? Si la intensitat és menor, la companyia elèctrica podrà reduir la secció del conductor. Per tant, les seues línies de subministre tindran menys material, menys cobre, menys alumini o menys metal, i per a elles suposa un ahorro econòmic. Clar, si n'hi ha menys material, la resistència dels conductors és menor i n'hi ha menor caiguda de tensió. I també n'hi ha menys pèrdues, a l'haver menys corrent, n'hi ha menys pèrdues d'energia, de potència per efecte Joule. Els conductors se van a calentar menys. Per tant, com heu vist, el factor de potència fa que les empreses puguen aprofitar al màxim les seues instal·lacions, les seues infraestructures. Si per el seu cable pot circular una potència total X, a ella el que li interessa és que la major part d'aquesta potència total siga útil, siga la que te pot vendre. I això s'aconsegueix fent que les empreses que consumeixen tinguin uns bons factors de potència. Per tant, què se pot fer si una empresa realment no té un bon factor de potència? Se pot corregir? Afortunadament sí. Com se corregeix? Anem a veure-ho. De fet, el que ocorre realment en les instal·lacions industrials és que la major part dels seus receptors són de tipus inductiu, tenen bobines. Val? I les bobines ja han vist que intercanvien potència reactiva per generar i desfer camps magnètics. Les làmpades de descàrrega, per exemple, són components inductius. Els motors dins tenen bobines en el rotor i en l'estàtor. Unes són tenen bobines, no? Tant per aprofitar els camps magnètics com per generar. Els transformadors, els centres de transformació de les empreses, qualsevol transformador està format per bobines
i els electroimants. Els electroimants estan formats per bobines també. Quan passa una corrent apareix un camp magnètic que emana un material, un núcleo ferromagnètic i se pot controlar un metal perquè siga imant o no. Doncs bé, en definitiva, la major part dels receptors de les indústries, els robots tenen molts motors, les cintes transportadores tenen molts motors, són de tipus inductiu i això fa que els factors de potència no siguin bons. Això fa que n'hi hagi molta potència reactiva circulant, intercanviant-se en camps magnètics. Com podríem fer que aquesta component baixara, que este angle fora més xicotet? La clau està en añadir condensadors. Els condensadors, si esta era la potència inicial i este angle per a una potència útil d'esta, el condensador el que feia era compensar la reactiva dels components de tipus inductiu i fa que la final siga més menudeta i l'angle siga més menut. Se pot aconseguir reduir o millorar el factor de potència instal·lant bateries de condensadors. Entonces, com podem calcular el condensador que fa falta? Anem a utilitzar l'exemple anterior de les diapositives, la del motor este. ¿Vale? Si tenim un motor d'una tensió nominal de 230 volts, motor monofàsic que té una potència de 100 watts, de 1000 watts, en este factor de potència, ¿vale? Tindríem este triangle. A veure, l'animació, que no vol aparèixer. ¿Vale? Si jo vull passar a tindre que la meva instal·lació tingui un factor de potència de 95, de 0,95, si jo vull millorar el factor de potència, quin és el condensador que tinc que instal·lar en paral·lelo a la meva instal·lació, val? Quin seria el condensador? No van les animacions, vale? Quin seria aquest condensador? Doncs bé, així està el desenvolupament de la fórmula que hem d'utilitzar. No vull que se l'aprengueu, si teniu curiositat, així està deduït. Vale? Al final, este condensador, quan tinc un objectiu d'un factor de potència de 0,95, realment el que tinc és l'angle, no? I sé que necessitarà, el meu condensador necessitarà compensar tota aquesta quantitat d'energia o de potència reactiva per aconseguir este angle. Ara després ho veurem en un problema, en un número. Entonces, la fórmula que me diu la reactiva que té que compensar el condensador és esta, ¿vale? I relaciona l'angle inicial que jo tenia en l'angle objectiu que vull aconseguir, ¿vale? No és precís que s'aprengueu el desenvolupament, sinó la fórmula que ens interessa és esta. Anem a veure com aplicar-la. Podem deixar d'anar la so. Per tant, tenim esta fórmula, tenim el condensador, tenim el factor de potència que volem aconseguir. Aleshores, si sé el factor de potència que vull aconseguir, puc calcular l'angle objectiu. ¿Vale? També puc calcular l'angle del factor de potència inicial. Recordeu que el factor de potència de 0,6 és igual al coseno de l'angle. Per a despejar l'angle d'esta igualtat tinc que aplicar la funció inversa, és a dir, l'arcoseno. Si faig l'arcoseno del coseno se me queda l'angle i per a que se compleixi la igualtat tinc que fer-lo també a l'altre costat, se me quedaria que l'angle és l'arcoseno de l'FP. Si jo fico en la calculadora arcoseno de 0,6, tindré este angle. Del factor de potència objectiu podré calcular l'altre angle i una vegada tinc els dos angles ja podré calcular, ja sabré l'energia reactiva que tinc que compensar. ¿Val? Doncs bé, per arribar a la C, al valor del condensador, hi ha que utilitzar les expressions que ja coneguem dels vídeos anteriors de les fórmules que tinc en un condensador. Quines són les fórmules que tinc en un condensador? Doncs l'energia reactiva del condensador va ser la tensió que tinc en el condensador, entre els bornes del condensador, multiplicat per la I, ¿vale? En la potència en electricitat, U per I.
La caiguda de tensió en el condensador, què és? La reactància capacitiva per la intensitat. I l'altra fórmula que jo conec és que la reactància capacitiva és igual a 1 dividit 2pi per la freqüència per el condensador. Doncs bé, utilitzant aquestes fórmules i l'anterior vaig a poder calcular C, ¿vale? En esta tinc la potència reactiva que tinc que compensar. Doncs d'ací, com sé la potència i sé la tensió a la que està connectat el condensador està en paral·lelo en la instal·lació, el condensador està connectat a 230, ¿vale? A la tensió de la instal·lació. Com acabo de calcular Q sub C i sé la U sub C, d'esta expressió jo puc despejar la I. Una vegada sèpia la I, me'n vinc a esta, sé la tensió, sé la I, puc despejar XC. I una vegada sàpiga XC, com sé XC, l'únic que me queda, puc despejar d'ací la C, que és l'objectiu de tota aquesta moguda, de tot este vídeo, ¿vale? Saber calcular bateries de condensadors per a reduir la factura de la llum, per dir-ho d'alguna manera ràpida, ¿vale? Entonces, recapitulant, les fórmules que tinc que gastar són la potència reactiva que té que compensar el condensador i les tres expressions, les tres formuletes del condensador. La de la potència, la de la llei d'Ohm o caiguda de tensió i la de la reactància. Anem a veure ara sí en el problemeta en números. Per tant, el factor de potència inicial de 0,6. Doncs jo puc calcular l'angle. Faig en la calculadora clave l'arcoseno. L'arcoseno és una tecla, una funció que té la nostra calculadora. Farem l'arcoseno de 0,6 i m'ix un angle de 53 graus. Com sé el factor de potència que vull aconseguir, l'angle final, el coseno de l'angle final serà 0,95, faig el mateix, l'angle final va ser de 18. És a dir, vull passar d'un angle de 53 a uno més menudet, a uno de 18. Ara ja puc aplicar la fórmula que hem deduït anteriorment. La potència reactiva que té que compensar el condensador serà la potència activa, 1000, per la tangente de menys 33 menys la tangent de 18. Vale? Si això ho clavo en la calculadora, me dona que el meu condensador té que compensar 1002 volts ampere reactius. I ara ja les tres formuletes. Per a compensar aquests 1002 volts ampere reactius, passarà una corrent per el meu condensador. Per el meu condensador, que està connectat a 230, passarà una corrent I sub C de 4,36 amperes. En aquesta intensitat, jo ja puc despejar la reactància capacitiva. XC serà la U del condensador, que la conec, partir la intensitat que acabo de calcular, que seran 52,75 ohms. I quan ja sàpia XC, doncs despeje la capacitat del condensador, que serà passa dalt multiplicant i passa baix dividint, tindré aquesta expressió, substituïsc, així no me cabia, està així, faig aquesta expressió en la calculadora i m'eix que són 60 per 10 a la menys 6 faradis. 10 a la menys 6 són micro. Per tant, ja he pogut calcular. Este vídeo parla molt, te dona moltes explicacions, pareix que n'hi ha molta número, molta fórmula, però no és tant. En veritat, fixeu-se, és calcular dos angles del triangle, aplicant les funcions inverses de trigonometria, calcule dos angles, substituïsc en aquesta fórmula i ja aplique fórmules simples que ja conec, la de la potència, la de la caiguda de la tensió i la reactància. En veritat és una fórmula, 2, 3, 4, això en mig folio cap problema de l'examen. No és tant, ¿vale? Quan se fiqueu vosaltres a practiqueu, veureu com al principi potser costa, però realment calcular bateries de condensadors o calcular condensador no és tant. Vos fique dos problemes, com sempre, en les diapositives perquè s'afronteu o estigueu cara el folio en blanc i tingueu que pensar i tingueu que mirar en les diapositives les fórmules i tingueu que treballar-ho per veure si vos eixen dubtes. Les solucions estaran en aules. Són dos problemetes. Com sempre, al final de les diapositives teniu la bibliografia que jo he utilitzat
per a fer aquestes diapositives i teniu les fonts de les que jo trec les il·lustracions. Per tant, vos penjaré les solucions en aules i vos ficaré tasques avaluables també perquè practiqueu i perquè arribeu el dia de l'examen tinguent ja clar, ¿vale? Moltes gràcies per la vostra atenció.